Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. Ja estem fent una nova ruta. El meu lema, no despreciar mai res del que la natura et pot oferir. Quin sol d'aigua guapíssim per banyar-se. Per a mi, tot camí et porta a algun indret. Sempre, any 1947, l'antiga mina de Vallcebre. Guapíssim, una passada. Sí senyor, 1947-1962, que va ser quan va ser clausurada aquesta estupenda mina amb el seu carril. Guapíssim, una passada. I sí, aquí tenim l'antic camí del carril que portava cap a la mina, cap a Vallcebre. I, amiga, mai a la vida deixis de fer tot allò que més t'agrada. No t'ho permetis. Fes-ho sempre, disfruta al màxim. Això és el que ens endurem. Quina passada, molt guai. Sí, xulíssim. Can Rutes. Una autèntica passada. Uau. Corre, uau. Ja havia estat aquí, però sempre és molt guai. Mireu el nuc. Guapíssim. Autèntic. I fins aquí la ruta caminant d'avui. Un espectacle. Ara d'aquí una estona, una mica més. Una ferrada d'aquí una estona que serà molt top. Ja veureu. Farem roques d'en Palomar o alguna d'aquestes de per aquí, a prop, al fons. Encara Majestic, al Pirineu. Nevat, demà més, a la tarda més. I d'aquí una estona tornem a ser aquí. Roques d'en Palomar amb els companys. Guai.